L'Ajuntament de Das ha decidit instal·lar dos radars de velocitat a la carretera d'accés al túnel del Cadí, al seu pas pel nucli urbà. El consistori ha arribat a un acord amb l'empresa concessionària per poder col·locar properament les dues càmeres, una venint de Barcelona, la Cruïlla de Masella, i l'altra a l'inici de la població, venint d'Alp. S'ha optat per aquesta mesura perquè molts conductors no respecten el límit de velocitat que hi ha establert en aquest tram, que és de 50 km/h. Això comporta un greu perill pels veïns, sobretot per aquells que resideixen als habitatges que hi ha tocada la carretera. És un tram de carretera molt perillós per la velocitat que van els cotxes i sobretot els camions. Hi ha unes cases amb una part de la carretera doncs, que per sortir de casa seva els és a vegades impossible sense el conseqüent perill que tenen de col·lisionar. I llavors l'Ajuntament doncs, ja fa molt temps que anem al darrere i l'única solució que hem trobat i factible que ens han deixat és posar aquests radars. La senyal de 50 ja hi és, el que passa que ningú en fa cas i doncs hem tingut que prendre aquesta mesura. L'Ajuntament de Das ja ha adquirit els radars, que tenen un cost d'uns 6.000 euros, finançats pel Consistori Cerdà. La instal·lació dels ginys es farà en els propers dies, per tal que aquest setembre ja estiguin en funcionament.